M'hi quedo uns anys. El capità té cara de jugador, pacient, intel·ligent. Li diuen patron. La pell fina i vermella li surt del coll de la camisa com una segona camisa que se li corda a les faccions minúscules. Barbeta, boca, bigoti, nas, front, en línia una damunt de l'altra, amb els ulls com dos forats de blanc cada ordre i cada decisió. M'ha donat feina perquè no demano sou, només menjar i llit. Crec que he descobert què és la felicitat. Llevar-te xiulant, no molestar ningú, no donar explicacions i caure al llit de matinada, amb el cos estagornit pel cansament i el cap desparat de tota la pols i la fel. A bord, es pensen que estic guillada, que sóc l'ovella negra d'una família aristocràtica i algú em va matar els pares i els germans. Estan convençuts que sóc aquí, emparada en l'anonimat de la tripulació, per planejar fins al darrer detall una venjança lenta i cruel. Deixo que ho pensin, perquè són cordials, perquè en el fons són més germans que els fills d'una mateixa mare. El vaixell ens cova dins del seu líquid, ens estima, ens nodreix, fa que ens mirem. Jo em deixo dur. La vida creix sense sobrepassar-me. Es concentra en cada minut. Implosiona. La tinc a les mans. Puc renunciar a qualsevol cosa, perquè res és decisiu quan et negues a tancar la vida al calabós dels relats.